Un any més estem ací per tercer any consecutiu el PSPB-PSOE de l'Alcora celebrant el Dia del Treballador ací al paratge de Sant Vicent, una festa que s'està consolidant, hem arribat ja a les 100 persones enguany, ho celebrem el Dia del Treballador d'una forma lúdica, però mai oblidem la part reivindicativa d'aquest dia, rememorem l'amor dels 8 treballadors per defensar els drets laborals, després es va implantar la jornada de 8 hores, més que mai creiem que avui tenim que reivindicar tots aquests drets que estem perdent amb el govern del PP, sobretot els homes però també les dones, que som una part molt afectada d'aquesta crisi i d'aquests retalls en drets laborals. I bé, encara que ho fem d'una manera lúdica i festiva, així a tots en germanor, tots els socialistes de l'Alcora i simpatitzants, sempre fem una reflexió al finalitzar aquesta jornada per reivindicar el transfons d'aquest dia, que sempre és reivindicar els drets dels treballadors que estem perdent amb aquest govern de dretes, i esperem que pront hi hagi un canvi i podrem tornar a recuperar tots aquests drets que any rere any els treballadors han lluitat per aconseguir. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols i et seguirà una polsera i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et parirem per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. És un silenci. Deixaràs de contar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula, voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble.
s'és poble de no ser res si no s'és poble. I tu greument has escollit després del teu silenci estricte. Camines decididament. Assumiràs la veu d'un poble. Socialistes de l'Alcora! Però més fort, no? Socialistes de l'Alcora! Hem de guanyar o no? Sí, clar que sí. Viva la República, pues. Bueno, chicuelos. I chicueles. Bueno, gràcies a tots per haver vingut este 1 de maig així al Parell de Sant Vicent per a celebrar el Dia del Treballador. Així n'hi ha molta gent que està jubilat, n'hi ha molta gent que està en paro, per desgràcia, per tant, del Dia del Treballador podríem alçar les mans perquè poca gent de la que estem així, per desgràcia, està treballant. Sabeu que mos enfrentem ara dins de no res a unes eleccions europees, val? Aunque per a molts de vosaltres i per a moltíssima gent de fora de lo que és l'associació, l'agrupació socialista, aquestes eleccions pareix que tinguin que passar sense pena ni glòria, vull que tingueu molt clar que són molt importants. Són importants, perquè si ara en aquest moment no són capaços d'anar a les urnes i fer que les coses canvien des d'Europa, està claríssim que tenim molt poques coses a guanyar. De moment el que tenim és no res, val? Sabeu que en el govern que n'hi ha ara estem perdent pràcticament tot allò que vam aconseguir durant molts anys en el govern socialista i que aquesta gent, amb l'excusa de la deuda i que no hi ha diners, mos ha anat retallant. Tenim més paro, moltíssim més paro, no vaig a dir-vos, però quasi que tenim 6 milions de persones parades. 6 milions. Ne falten 4 encara. Ne falten 4, conforme diu el company, perquè moltíssima gent se n'ha anat fora a treballar i evidentment això ha fet que baixarà el que és aquesta tassa de paro. Però encara així 6 milions de parats, i molts d'ells sense cap tipus ja de prestació, perquè ja són de l'art recorregut, és una pena que ens estigui passant avui en dia en la societat en la que estem. Estem pagant més impostos, ja ho sabeu. Ara ens estan venent el rotllo de la llum, ens estan venent que tenim que pagar per tots els costats per a que aquests ingressos que tenim, aquests ingressos que vols, ja se m'endicarà, no? La càmera gravant l'última que sí que vaig... Aquests ingressos que tenim, que mos minven, que mos baixen, val? Evidentment, l'Estat cada vegada està més endeutat i aquesta deuda el que fa és que les ajudes que puguem rebre per part dels bancs que no vinguen,
O sigui, moltes pimes, moltes xicotetes empreses i molts autònoms que avui en dia potser podrien subsistir si tingueren una miqueta ajuda dels bancs, estan veient que de moment els bancs l'únic que fan és recaudar, tots trauen unes xifres astronòmiques de beneficis, però per repartir-se'n poc. Els salaris ja vos ho ha dit, els salaris cada vegada són més baixos. Fa molts anys, quan parlàvem dels mileuristes, pareixia com si el mileurista fora una persona que estigués en el més baix de la societat. Avui en dia el mileurista ja és una persona que és de lujo, perquè avui en dia aquell que entra a treballar, evidentment, els 1.000 euros no es veu, com a poquet, els 800 euros, però el més lamentable és que damunt no treballen a una jornada normal. N'hi ha gent que està treballant avui en dia a mitja jornada o està treballant a hores soltes. I tot això ha sigut gràcies a que un govern com el que tenim ara, amb l'excusa de que nosaltres es van deixar una herència insalvable, han anat retallant, retallant i retallant. I això és el que no tenim que permetre, perquè això és una mentira com una catedral. Això és el que no n'hi ha que permetre, perquè si és cert que és possible que n'hi haguera paro quan els socialistes governaren, però és que ara n'hi ha 6 milions de persones, han augmentat una montona de gent molt més en la llista del paro. I aquestes coses només les podem solucionar si tots ens involucrem una miqueta i a l'hora de les eleccions europees ens impliquem i votem el que ja sabem que tenim que votar, que és a la llista dels socialistes que se presenten per aquests comicis. Jo no vaig a dir-vos res que ja no sapigueu, ni vaig intentar convèncer-vos, perquè els que esteu així, evidentment, esteu ja convençuts de lo que voleu. Però el que sí que és cert és que el que sí que vos demana és que vosaltres intenteu convèncer en la cara ben alta aquelles persones que encara puguen estar dubtant i que puguen ser gent que estiguen propera a vosaltres. Jo només voldria que això canviara, i pensa que és una de les coses que volem tots, que canvien. Això té que canviar sí o sí. És impossible que estiguem baixant-se els pantalons contínuament front a tota aquesta agressió que ens estan fent des del Partit Popular. I si som capaços d'aconseguir això, evidentment, d'ací a les pròximes eleccions municipals, també tenim que aconseguir, i autonòmiques, tenim que aconseguir que el govern de la Generalitat sigui nostre i anem per bon camí en aquest aspecte, i evidentment aquest Ajuntament de l'Alcora torna a ser socialista. Sabeu que ja fa, no sé exactament en quin mes va ser, un dels nostres companys va dir públicament que ell, evidentment sempre en el place de vosaltres, ell va dir que no tenia cap problema en presentar-se per a ser el proper alcalde de l'Alcora. Entonces, lo que tenim que fer, si volem conseguir algo, és currar i treballar en la xicoteta medida que cada un puguem. Per tant, vull donar-li la paraula a Samuel, que ja també, si no ho sabeu, sabeu que va en les llistes a les europees, és el candidat per la província de Castelló, i evidentment, després, també serà el candidat a les municipals d'ací de l'Alcora. Per tant, el senyor Samuel Falomir. Bueno, primer que res dono les gràcies a Juan, perquè sempre li faig una encerrona, no me parlen res, i vull quan arribar li dic, Juan, prepara que algo hi ha que dir, ja que som tanta gent, pues per lo menos que com a secretari general comarcal, que tenim l'orgull de que el secretari comarcal sigui de l'Alcora, per lo menos que es pugui dir unes paraules en un dinar tan especial com el d'avui. I jo, bueno, abans de donar les gràcies per vindre a este dinar, que ja és el tercer any que ho fem, l'hem passat segur que vam tindre que fer en Banc Caixa, per circumstàncies climatològics, però enguany jo crec que ha sigut un encert poder tornar a fer així en Sant Vicent, perquè realment jo crec que podem gaudir tots més d'un dia tan especial com és el Dia del Treballador. I d'això primer que volia parlar, del Dia del Treballador, vinc justet arriba tard perquè venia de la manifestació de Castelló, i el que he pogut comprovar és que, a pesar de que, evidentment, cada vegada hi ha menys treballadors, però per tant hauria que haver més gent mobilitzar
perquè està cabrejada la nostra societat que no li permetís tindre un lloc de treball, que a vegades són menys en les manifestacions. I això és un problema perquè al final resulta que el que està dalt governant, i en aquest cas és el Partit Popular, que sabem tots que per a res en contra el treballador, pues realment no li dona res que pensar, vale, que la seva política és errònia i no la canvi, perquè vol que la gent tampoc no s'acabi de mobilitzar. Actualment, el que deia antes Juan, és que tenien que solucionar el problema de l'atur. Sabeu que Rajoy se feia les fotos davant de les oficines d'empleo. Resulta que hi ha 1 milió més de parats que quan van deixar nosaltres el govern. A més, sabem que ha fet una reforma laboral totalment injusta, vale, que l'únic que aconsegueix és precaritzar encara més el treball a d'Espanya. Lo que antes eren jornades completes, ara són jornades a temps parcial. Sabeu que antes els treballadors s'acollien tots als convenis col·lectius. Sabeu que molta gent ara de convenis col·lectius ja ni es coneix. Avui me diu una treballadora, una chica que estava manifestant en Castelló, me dice: haciendo el mismo trabajo en la misma empresa, gracias a la reforma laboral, me han reducido a la mitad mi salario. Y no puedo decir nada, porque si digo algo me envían a casa y me echan al paro. ¿Vale? Vull dir, la reforma laboral que ha fet el Partit Popular. I en algunes ocasions, vale, inclús la faena que té de fer el pare, ara la fa el fill. La diferència és que el fill cobra la meitat que cobra el pare. Saps? Vull dir que aquesta és la reforma que volia fer el Partit Popular, val? Quan encara s'atrevien a dir en plena campanya electoral que ells no abaratarien el despido i que ells l'únic que farien seria anar en favor del treballador perquè se proclamaven el partit dels treballadors. Si us recordeu que Hospital dia que el Partit Popular era el partit dels treballadors. Al final van veure que era una mentira més, era un eslògan electoral, perquè realment a ells l'atur realment no li donen la importància que té. Així en Alcora ho hem vist, ho van veure perfectament este dimarts en el plenari municipal. Els socialistes en les Corts Valencianes van presentar que se pogués fer un plan d'empleo entre la Conselleria, Diputació i Ajuntaments en el País Valencià, perquè sabem que la tassa de paro damunt de la Comunitat Valenciana està per damunt de la de tot l'estat espanyol. I a pesar d'això, el Partit Popular va votar en contra en tots els puestos, exceptuant en la Diputació de València, perquè el president de la Diputació de València, encara que és del PP, no és massa amic d'Alberto Fabra. Entonces, per dur-li la contrària, van votar a favor. A partir d'ahí se va impulsar un plan d'empleo, el qual no va tindre per a res en compte les propostes del Partit Socialista entre la Generalitat, la Diputació i l'Ajuntament de l'Alcora, al igual que altres ajuntaments. Però bueno, aquest pla d'empleo que realment tenia que ser tan positiu, que així en la província de Castelló, per exemple, se tenien que crear 1.800 puestos de treball, al final sabeu quan s'han creat? 150. I així en Alcora, aquest plan d'empleo que tenia que donar 62 llocs de treball, tan sols n'ha donat 3. Per tant, clar, nosaltres, davant la ineficàcia d'aquest pla d'empleo plantejat pel Partit Popular, el PSOE ha tornat a presentar un altre plan d'empleo, i és el pla d'empleo que nosaltres vam dur l'altre dia al plenari. Pues encara arrean adiente, després de veure els resultats de l'estafa, del timo, del fracàs absolut d'aquest pla d'empleo, encara se van abstindre. Ara diuen que és que no tenen clar que si les propostes del PSOE podrien ser positives. Entonces, ahí te demostren que ells realment el tema de l'atur per a ells no consideren un problema, perquè si realment fos un problema se sentaríem en la mateixa taula, voldrien sentar-se en la mateixa taula que nosaltres, poder parlar del tema de l'atur, poder parlar de propostes, poder parlar de solucions, per a poder entre tots fer força, per a intentar que un dels majors problemes que té el nostre país puguem entre tots solucionar-lo. A la vista està que ells el tema de l'empleo només es va preocupar en el moment de les eleccions per a ficar valles publicitàries de PP o Ara Trabajo, promete un empleo que no ha arribat a la gent, però això sí, van aconseguir mantenir la majoria absoluta en l'Autoritat Valenciana, van aconseguir l'alcaldia de l'Alcora i van aconseguir després guanyar les eleccions generals. Aquest era l'únic objectiu, perquè després l'objectiu ja no ha buscat més. A més d'este plan d'empleo, que a més ha sigut un fracàs, és que no hi ha altra política. És que podem preguntar què més s'ha fet en favor de l'empleo? És que no res. S'han fet, per exemple, algunes bonificacions per al tema dels autònoms. I així hi ha autònoms que saben que després van agarrar-se aquestes bonificacions i resulta que són tan interessades que és que ningú se pot agarrar a elles. Per tant, és una estafa constant tot el que s'ha venut en el tema de l'atur. Jo crec que era important que analitzàvem aquesta situació, perquè avui és el dia del treballador, avui és el dia que tenim que seguir defensant encara més els drets dels treballadors, que s'acaben aquesta precarització, que no perquè la gent cobre menys o no perquè hi hagi més precarització i siguem antes de la crisi, tots sabem que si te rebaixen el sueldo menys consumiràs i si menys consum, més caurà el consum i menys IVA, perquè per exemple quan van fer la puja de l'IVA, tant que la van vendre com a algo positiu, després van veure que la recaudació va caure. Per què? Clar, si pugen els productes la gent deixa de comprar, però també aquesta recaudació que tu fes compte
d'ingressar no la ingressaràs. I això és el que ha passat. Però bueno, després se supon que els millors economistes són els que estan ara en el govern de Rajoy, Montoro, de Guindos i companyia. I bueno, això sobre el tema laboral, que jo crec que hi ha molt per a fer, i tal ja com avui, el 10 de maig, jo crec que no s'hi tenim que cansar, però més que siguin pocs a les manifestacions, jo crec que tenim que seguir reivindicant que és precís mobilitzar-se, que és precís estar al carrer, que és precís repetir-li a aquesta dreta que ens està governant que els treballadors estarem tots l'1 de maig en els carrers de la província de Castelló, del País Valencià, de tota Espanya, perquè a pesar de la seva reforma laboral estem convençuts que això se pot solucionar i que estem convençuts sobretot que un govern socialista derogarà la reforma laboral que ha fet anar els treballadors enrere a aquest país. Després, el tema és, a nivell local també volia comentar simplement dos cosetes, després ja parlarem un poc del tema d'Europa, que ara la veritat que és un tema molt interessant. A veure, l'altre dia, per exemple, vam tenir el plenari i jo crec que és una cosa que a tots ens afecta, perquè tots tenim nens, tenim fills, alguns tindrem, alguns ja no han tingut, però a tots ens afecta per igual, que és el tema dels instituts. Sabeu que a Sinalcora durant més de 10 anys hem tingut un institut, com és l'IES Mendorrea, no ho tenim encara, estan, en barracons. El que se suposa que tenen que ser unes aules prefabricades per a de manera momentània que se solen utilitzar per a les obres, així en la Comunitat Valenciana, com eren tan bons en tot, per això estem arruïnats, per això han tancat Canal 9 i per això està conforme està el nostre país, els alumnes estudiem en barracons, dic estudiem perquè jo he estudiat en aquests barracons. Després de abans demanar l'ampliació d'aquest institut, a la conselleria només se li ocorrís traslladar part d'aquest batxillerat a l'Alcalatén, simplement per una cosa molt ràpida, perquè allí les obres eren més barates, perquè com encara queden porxes, el que volen és tapar els porxes. Si ja està fet el porxo només tenen que fer el tabic del mig i els dos laterals, ni fondaments ni res. Possiblement si en l'IES Mendorrea encara quedaran porxes perquè ja s'han tapat tots, potser faria l'IES Mendorrea. Això sempre perquè vos feu un poc de la idea realment la voluntat que té el govern valencià i el Partit Popular en invertir en educació. Bueno, davant d'aquesta proposta, que nosaltres el que vam dir des del primer moment, que l'únic que anava a aconseguir és mantenir col·lapsat l'IES Mendorrea i col·lapsar l'IES l'Alcalatén, nosaltres el que volíem era abogar per el que sempre hem defensat mentre estàvem governant, que és ampliar l'IES Mendorrea, ampliar-lo per a poder millorar l'espai actual i sobretot per a garantir el futur estudiantil de l'Alcora. Per què dic garantir el futur? Cosa que a l'alcaldessa no li agrada que li ho diguen, perquè no vol reconèixer que el que està fent simplement és un parche o un problema. Perquè, a veure, nosaltres, els socialistes, nos resignem a pensar que a Sinalcora, que actualment tenim 2 línies de batxillerat, que puguen tindre més línies de batxillerat. Sabem que tenim 3 cicles de formació professional, que puguen tenir més cicles de formació professional. Sabem que ara han augmentat les ràtios i hi ha menys classes, esperem que quan governem els socialistes puguem baixar aquestes ràtios i, per tant, hi hagi més alumnes en més classes. Per tant, davant d'aquesta situació, aquesta solució que es volem prendre serà ineficaç totalment. Tot el que volem és una ampliació per a que aquest futur educatiu estigui garantitzat. Bueno, a pesar de que inclús en les comissions prèvies al pleno tots els grups polítics van votar en contra, el Partit Popular, que se va quedar a soles, ho van dur al pleno. Al pleno d'este dimarts, que si el veu per la tele veureu que va haver un debat sobre aquest tema. Evidentment el programa tampoc no se va aprovar perquè sabeu que el Partit Popular no té la majoria absoluta. I per tant, jo crec que, i a més això no li ho van dir, perquè a més l'alcaldessa, una cosa que sí que m'agrada de la seva intervenció és que ella parla que sap que li queda un any com a alcaldessa, ja m'he per fet, que tant en la Generalitat com en l'Ajuntament, de ser un any governant amb els socialistes. Vull dir que això ja és bona senyal. Vull dir que en un plenari ja se parla d'aquesta manera, és bona senyal. Però és que ella va dir que ells tenien molt clar que l'institut no s'anava a ampliar, que la solució ja estava feta, que era la dels barracons. Per tant, ells tenen clar que la seva solució és hipotecar el futur educatiu del nostre poble. I el que nosaltres vam dir, eixa serà la vostra política. La nostra, en principi, no és eixa. La nostra, en principi, és ampliar l'IES Mendorrea, poder donar-li a l'Alcora més línies educatives, que se pugui estudiar més batxillerat, que se pugui fer més cicles, per evitar que també hi hagi alumnes que se tingui que traslladar a Castelló o a altres localitats de la província, i per tant, encara que vostè no vulgui comprar aquesta parcel·la, nosaltres evidentment farem tota la força possible per a que se compre i per a que el pròxim president de la Generalitat, que serà Ximo Puig, no faci l'ampliació que necessitem els algoritmes. I així anava a acabar el debat, evidentment se va cabrejar perquè no va ser el que ja volia, però l'oposició va venir satisfets perquè realment la nostra proposta va així endavant en l'últim plenari municipal. I després també pròximament sentireu parlar molt del superàvit, crec que en la crònica d'este mes, crec que en la portada va de que l'Ajuntament té un superàvit de 2,3 milions d'euros.
Entonces, és que a mi heu vingut als tres dinars durant tots aquests últims anys, sabeu que jo deia sempre que ells estaven venent una situació econòmica de l'Ajuntament que no era real, que diuen que així no hi havia ni per a comprar sobres, per dir-ho així, és que sobres va comprar tots Bárcenas, però bueno, diuen que no hi havia ni per a comprar sobres i després resulta que ara diuen que hi ha 2,3 milions d'euros. Això com s'explica? Pues molt fàcil. Estos anys que han fet, així no l'Alcorà. No s'ha fet res? És que per fer pagar fan pagar aquests jubilats per anar a ballar a Bancaixa. És que no se fa res. Per què? Perquè d'entrada van dir que no hi havia diners, ¿vale? Per a donar una imatge del poble arruïnat, cosa que aquesta imatge no era real, però... Sí, no, bueno, encara diuen que no tenen diners, però després troben titulars de premsa. Més que res perquè així s'asseguren de desgastar encara més els que acabem de decidir el govern, en aquest cas el Partit Socialista. Claro, i ara just que casualitat que durant tota la legislatura diuen que no hi ha diners, no fan res, i ara venint de les eleccions nos diuen és que tenim 2,3 milions d'euros per a poder invertir en el poble. Ja, quina casualitat, jo dic que l'Ajuntament juga a la loteria i no s'ha tocat o alguna cosa, perquè si no, aquests diners ara d'on han iniciat. Claro, aquests diners està clar d'on han iniciat, de tot el que han ahorrat estos últims anys, no fent res, dient que no hi havia diners, dient-li a la gent que anava a demanar que s'arreglen els camins dient que no hi havia diners, fent pagar els jubilats, retallant en coses que no s'hagueren mai que haver retallat, doncs en això han ahorrat per ara poder tindre aquests diners. Entonces, ara és quan venen les presses, ara volen fer-ho tot, estem en les eleccions, volen fer tot el que no han fet durant aquests últims 3 anys de legislatura. Entonces, jo també vos ho dic, i vos ho dic perquè crec que moltes vegades hi ha que marcar les diferències entre el Partit Popular i el Partit Socialista. No som el mateix, però evidentment això hi ha que dur una copa de més perquè algú se pugui creure aquesta barbaritat. Per què? Per què dic això? Perquè si se'n recorda quan nosaltres estàvem governant, es donava igual el poble, es donava igual els projectes, es donava igual que se poguera paralitzar una obra, es donava igual tot, i l'únic que era sempre anar en contra de tot, simplement per a fastidiar que estava governant, que al final el que nosaltres diem, al final no fastidiar l'equip de govern, fastidiar tot el poble de l'Alcorà. Per tant, nosaltres sí que hem entrat en una taula de negociacions, junt a la resta de grups polítics, per a decidir en què anem a invertir aquests diners. Vos dic això perquè si fem igual que ells, directament li hagueren dit no. I aquests diners, ara es dice si vols una calaixó, que ja d'ací un any, quan estarem governant, decidirem com volem invertir-los. Però no, nosaltres pensem que en l'Alcorà realment hi ha una sèrie de coses que fan falta que se facin i per tant hem entrat en aquestes negociacions per a que aquests diners que s'han ahorrat a base del sofriment de molta gent de l'Alcorà, ara se puguin invertir en allò que més necessari i més falta creiem que fa falta per al nostre poble. Tot això us ho dic perquè ara quan sentiu parlar del superàvit, que sapigueu d'on ve aquest superàvit. El superàvit ve de tot aquest ahorro brutal que durant aquests anys diuen que no hi havia diners i evidentment no se van gastar en res. I ja per últim volia parlar un poquet del tema d'Europa, perquè com molt bé ha dit Juan, el 25 de maig són les eleccions al Parlament Europeu. Anem a elegir, i perquè ho tingueu clar, anem a elegir el primer Parlament Europeu que més competències tindrà de la història. És més, per primera vegada el Parlament Europeu serà el que elegirà el president de la Comissió Europea. Per tant, el president considerem d'Europa. Fiquem-nos en aquests exemples que considerem el president d'Europa. Això no passa, és el Consell, el Consell Europeu, que és el jefe d'Estat, el que elegien el president de la Comissió, i aquesta vegada serà el Parlament que triaran tots els votants, en aquest cas tots els ciutadans d'Espanya i de la resta de països, els que triaran tant al president de la Comissió Europea com a, considerem, a tots els seus ministres, a tots els seus comissaris. I damunt, aquest Parlament s'ha començat a fer directrius que diuen directrius de no obligado cumplimiento des de l'entrada en vigor del Tractat de Lisboa en desembre de 2012. Aquestes directives ja no és que no són ja són d'obligado cumplimiento. Per tant, estem veient que a partir d'ara, des de ja fa temps, però sobretot a partir d'ara del nou Parlament, veurem com moltes de les directrius i de les normes que se regulen des d'Europa ens afectaran encara més del que ens afecten avui dia a dia. Mira, hasta aquesta camiseta que du Bea s'ha decidit si el material és a la propietat o no per a fer una prenda de vestir en Europa. Tot el tema de la incineració, per exemple, que s'ha debatit tant, Europa al final serà el que decidirà si s'aposta dins de la Unió Europea per les incineradores o no. Si Europa diu que no, ja pot dir Bonich, el Partit Popular, Fabra i qui vulgui que la incineració és el millor sistema, per què no se farà res? Perquè la Unió Europea té competències en matèria mediambiental i en matèria d'energia. El tema del fracking, que també s'ha parlat molt en aquesta província, el mateix. L'últim dictamen de la Comissió Europea va ser favorable a que se pogués perforar i injectar gas en el nostre subsol, en el que això suposa, que és que se puguen contaminar els aqüífers i que puguem tindre més problemes dels que ja tenim. La Unió Europea això ho va permetir.
ara tenim la possibilitat també de protegir aquesta natura que està subterrània però que està a baix, vale, a través d'aquestes eleccions. I així podríem parlar d'un fum de competències, vale? D'un munt de competències que el nostre dia a dia les marcaran decisions europees. Per tant, no anem a triar uns eurodiputats que estan allí, que se'n recorden altres cada 5 anys, no. Anem a triar uns eurodiputats que tindran que estar molt així, molt al carrer, molt escoltant a la gent, perquè el que ells dictaminaran serà el que marcarà el dia a dia de les persones de tota Europa. Val? Per tant, és molt important que anem a votar. I sobretot, evidentment, tenim dos opcions molt clares. Tenim o la dreta o l'esquerra. I l'esquerra, amics i amigues, per més que a un li pese, és el PSOE. Val? Per tant, tot el que no sigui la dreta o l'esquerra serà com votar a la dreta, perquè al final en Europa se treballa en grans majories. I si el Partit Socialdemòcrata Europeu no és capaç de tenir una gran majoria per a poder formar un govern i poder elegir el president de la comissió, dona igual que hi hagi més partits o més partidets, perquè al final molts d'ells no troben ni representació on es continuarà governant la dreta. La dreta de la Unió Europea no mai l'ha tinguda com una administració molt democràtica. A més, vaig a ficar-vos un exemple. El candidat que presenta el PSOE, el candidat socialdemòcrata, perquè diguem tots els socialistes a nivell d'Europa, que és Martin Schulz, forma part de la candidatura dels socialistes d'Alemanya, perquè en aquest moment és alemà. Per tant, els socialistes estan proposant per a president de la Comissió Europea a una persona que damunt participarà en aquestes eleccions i serà elegit democràticament en el Parlament Europeu com a eurodiputat. En canvi, la dreta, per a que vesqueu en el que li agrada confiar en la democràcia i el que li agrada participar en les institucions europees, el candidat que presenta la dreta ni siquiera és ni candidat per a aquestes eleccions europees. El que passa és que, com per a presidir la comissió no és precís ser eurodiputat, doncs directament ni el presenten. Però clar, lo normal, vosaltres vos imagineu que si triem un president del govern, que el Congrés de Diputats elegirà un president del govern que no tingui l'acte de diputat o que fora un home que va pel carrer però que no s'ha presentat en les eleccions? Doncs això és el que vol la dreta d'aquestes eleccions al fer el que ha fet. No és que res perquè vosaltres no podeu en compte la falta de democràcia que té la dreta sobre Europa. Perquè ells sempre han pensat, i a més, així hi ha dos tipus d'Unió Europees. Està la Unió Europea que defensa la dreta i la Unió Europea que defensa la socialdemocràcia. La Unió Europea que defensa la dreta sabem tots quina és la que tenim. Una Europa simplement que tingui un interès macroeconòmic, que no es pensa en l'economia, i sobretot que pensa en l'economia per als seus, per als que més tenen que no perguen i per aquells que menys tenen més tinguin que aportar. Per això ara tenim un problema molt greu en la Unió Europea. Mireu, 124,5 milions de famílies europees viuen sota la pobresa. I mira que som, se supon, que després dels Estats Units, el continent més avançat. Doncs bueno, ja que replantegem que la situació econòmica, que la política econòmica d'esta dreta és positiva. Jo crec que tenim 124,5 milions de persones que estan vivint baix els umbrals de la pobresa, no té cap sentit que algú pugui dir que aquesta política és l'adequada. Però sobretot, i parlen molt d'indicadors econòmics, perquè els indicadors econòmics, el Banco Central Europeo, nos parlen de la troika, que són estos homes de negre, que ningú es vota, ningú s'elegís, i després decidís on es tenen que retallar, si tenen que retallar les pensions, si tenen que fer una reforma laboral més agressiva o menys, una gent que realment ningú s'ha elegit. I després tenim la Unió Europea Social, la que molts de vosaltres en el seu dia va lluitar per a que entrem a formar part. Perquè a mi m'ho diuen, perquè evidentment jo no ho he viscut, però a mi me diuen, la gent major, quan així estàvem en una dictadura franquista, veien a la Unió Europea com un lloc de drets, de llibertat i de benestar. I és per lo que hi havia molta gent d'Espanya, inclús socialistes d'Espanya, que volíem entrar a formar part d'aquesta Unió Social, d'aquesta Unió Europea que se preocupava de tots els seus ciutadans, d'aquesta Unió Europea que ajudava a tots els països que acabàvem d'entrar en aquesta Unió per a modernitzar-nos. D'aquesta Unió Europea que ajudava a les famílies, que realment tenia més drets i més llibertat i que apostava per benestar. Però d'una Unió Europea com la que tenim ara, que tan sols es preocupa dels indicadors econòmics i per a res de les persones i de les famílies, evidentment no és la Unió per a que molts de vosaltres en el seu moment van lluitar. I ara tenim sobre el terreno poder també tornar a lluitar per aquesta Unió, per la Unió Social, que fique una Unió Europea. Molts diuen que la política estigui al servei de l'economia, que no l'economia estigui al servei de la política. I això se pot fer des d'un punt de vista socialista.
entre altres coses perquè, a més, si una cosa tenim clara, és que ja que acaben rols, molts així donen per fer que els paraïsos fiscals, bueno, és que estan, no se pot fer res. Claro que se pot fer. Claro que la Unió Europea té mecanismes per acabar els paraïsos fiscals i és el que hi ha que fer. Vosaltres sabeu quan se defrauda així en la Unió Europea? 1 bilió d'euros tots els anys. És que en aquest bilió d'euros, en 9 anys, que acabarem només en un 50% d'aquesta defraudació, pagaríem tota la deuda d'Europa. Per tant, una de les polítiques que evidentment els socialistes volem impulsar, si tenim la majoria en el Parlament Europeu, és això, acabar els paraïsos fiscals. Per què? Perquè pagar cada un el que li correspon fa molt més just, davant de la ciutadania. No té sentit que una persona que tingui 100 milions d'euros pagui la mateixa proporció que només té 1.000 euros en el banc. I això és el que també el Partit Socialdemòcrata vol acabar. I quan parlem de la Unió Social, tenim que pensar que la Unió Europea tindrà moltes més competències en molts altres temes. Per això que, ja que sí tenim unes reformes laborals del Partit Popular, que realment són un lastre per a la societat, el que volem és impulsar a nivell europeu reformes, lleis, que permetisquen la protecció dels treballadors en tota la zona de la Unió Europea, que s'establisca un salari mínim interprofessional en tots els països per igual. Està clar que després cada país, depenent del seu desenvolupament, serà una quantitat o una altra, però que estigui tot això, que estigui garantitzat. I sobretot tenim que recuperar la bandera de la igualtat de la Unió Europea. La igualtat té que ser la bandera de la igualtat de la Unió Europea. Mira, no és possible per cap concepte que en molts països europeus, entre ells Espanya, una dona cobre menys que un home si està fent la mateixa feina. Això no té cap sentit. No és possible que encara hi hagi persones que siguin discriminades per la seva religió, per la seva orientació sexual, pel fet de ser home o dona. Això no té cap sentit. Per tant, ja que marcar directives europees que regulen, que protegisquen, que no permetisquen que hi hagi desigualtats, perquè la Unió Europea, quan se va constituir, un dels seus pilars fonamentals era la igualtat, que tots els europeus dins de la Unió fórem iguals, i no que fóren diferents. I també, ja que tenim molt en compte, ja us ho he dit, que tenim 124,5 milions de persones que viuen sota els umbrals de la pobresa. Per tant, hi ha que fer una política en matèria de treball molt contundents. I no se poden simplement dir, vamos a crear 3.000 millones de euros para las políticas de empleo. 3.000 millones de euros para toda la zona de euro, ¿eso qué significa? Un cèntim per parat. Hi ha que apostar realment per aquestes polítiques, hi ha que impulsar plans d'empleo des de la Unió Europea, conjuntament, evidentment, amb el govern espanyol i les administracions, com per exemple, en aquest cas la Comunitat Valenciana. I sobretot, i també és una de les propostes que planteja el Partit Socialista, és crear una renta mínima d'inserció. No és possible que hi hagi gent que no tingui ni per comprar-se un bocadillo al dia. Estem en la Unió Europea, estem en el segle XXI, però almenys, ja que diem que som dels països, dels continents més avançats, que se demostre, que no només se quede en el que diem i ja està. Per tant, mireu, aquestes eleccions, i en el que deia Juan, realment són molt importants, perquè si canviem Europa, tindrem possiblement el 60-70% de les polítiques que ens estan afectant que les podrem canviar. Després, evidentment, acabarem de canviar-les, canviant a Rajoy, canviant a Fabra, i al final canviant a l'alcaldessa. I tot això és possible, però sobretot és possible en la vostra mobilització, en què tots siguem capaços de mobilitzar la gent. Sabeu que aquestes eleccions europees sempre vota molt poca gent. En les últimes eleccions, en el Cora van votar el 45% només de la gent del censo electoral. És important que es diu a tots que és important canviar Europa, perquè si canviem Europa realment canviarem aquesta política que ens ha arruïnat a tots. Que si canviem Europa serem capaços, evidentment, de canviar aquesta societat que realment no es preocupe de les persones, que realment no es preocupe de la troika, de los hombres de negro, del Banc Central Europeu, i dels que més tenen, perquè realment els pobres com nosaltres, si no, no se preocupen. Per això, evidentment, hi ha que fer un canvi, i un canvi polític. Aquest canvi polític, evidentment, és el PSOE. S'haurà pogut equivocar en ocasions? Clar que sí. Sempre que el govern pren decisions, se pot equivocar. Però el que, evidentment, està clar és que si ha hagut que alçar la bandera dels treballadors, si ha hagut que defendre la gent honrada i la gent treballadora, som nosaltres. Perquè nosaltres som treballadors, és que si no hi ha cap empresari. I que a mi també pot ser treballador i empresari, però no hi ha cap empresari d'estos que defrauden i d'estos que s'enduen els dins a Andorra o a Suïssa o a les Caimans, saps? I són tot gent treballadora. Val?
Per tant, per més que algú se vulgui empenyar, els únics que són capaços i que poden canviar tot això són nosaltres, som el PSOE. I per tant, l'únic que pots demanar és mobilització, que parleu amb els amics, amb els veïns, amb els coneguts, en tots, i que es diu que el 25 de maig ja han d'anar a votar. I si algú està fora, que voten per correu, però que voten, perquè només votant també podrem canviar aquesta societat que s'engloba. Jo no res, moltes gràcies a tots per haver vingut. Supongo que Juan va a fer el sorteo, que ya está que se vuelve a hacer el sorteo. Y se podrá ficar la gorra.